Bona tarda, benvinguts a Telenotícies de l'Europa. Avui parlarem de les fake news i del seu impacte en la societat. Començarem desmuntant una notícia falsa sobre el canvi climàtic. Després analitzarem com es creen les fake news i acabarem explicant com les podem detectar, amb un reportatge en anglès. Comencem! En els últims anys han circulat moltes notícies falses sobre el canvi climàtic. Una de les més habituals diu que les temperatures actuals no són més altes que abans. Anem amb el nostre reporter per comprovar si això és cert. Doncs no, aquesta afirmació és falsa. Les dades científiques demostren com clarament ha anat augmentant la temperatura global mitjana. Aquesta taula mostra com clarament ha anat augmentant la temperatura mitjana global. Aquestes dades les hem tret d'organitzacions molt importants com és la NASA. Per aquest motiu són molt més creïbles les dades que hem pogut treure. Moltes gràcies. És important contrastar sempre les dades abans de creure una informació. Però com es creuen les fake news? Ho expliquem en el següent reportatge. Sovint s'utilitzen titulars o inclús imatges per poder manipular molt més l'informació de les fake news. Per aquest motiu es troben molt més creïbles. La forma més ràpida per poder difondre aquesta informació és mitjançant les xarxes socials. Per això és tan important pensar críticament abans de compartir cap notícia. Now, we move to our last report. How can we detect fake news? Our reporter explains it. Yeah. To detect fake news, we must check the source of the information. We should compare the news with other reliable websites. We can also look at the date and the author. Critical thinking is essential in today's digital world. Thank you for your explanation. Fins aquí el Telenotícies de l'Europa. Recordeu informar-se bé és la millor eina contra les fake news. Gràcies per seguir-nos i fins aviat. Adeu!